Avui entrevistarem a la directora de l'escola, la Maria Rosa. Bona tarda, Maria Rosa. Bona tarda. Som la Nerea i la Naia, del quart de primària. Et venim a fer una entrevista que hem preparat amb moltes ganes. Comencem. Fantàstic. Quant temps fa que treballes a l'escola? Doncs en aquesta escola des de l'any 2000, per tant farà 18 anys. Quan vas entrar, què feies a l'escola? Quan vaig entrar a l'escola, aleshores la meva feina era de psicòloga. El que fa la gent i ara és el que feia jo llavors. Primer vaig començar fent això i després vaig acabar fent tutories. T'agraden més els nens petits o els grans? A veure, m'agraden tots, però ara m'agraden més els grans. Us explico per què? Perquè m'agrada ensenyar continguts que els nens petits no poden entendre. Si parlo d'història, o parlo de llengua, o de normes ortogràfiques i tot això, clar, si li explico a un nen de P3 això em dirà que no. Per això m'agrada una miqueta més els grans. Quines assignatures fas? Faig català de 5è, català de 6è i matemàtiques de quart. Quina t'agrada més? Difícil. Una pregunta molt difícil aquesta, És que m'agrada tot. M'encanten les matemàtiques, crec que són molt importants, i m'encanta la llengua. Igual, totes dues igual. Ara fas de directora. Com hi has arribat? És una pregunta molt compromesa, Com hi he arribat? A veure, com us ho contestaré, això de com hi he arribat? Doncs m'ho van demanar. Quan el senyor Eduardo es va jubilar o s'havia de jubilar, em van demanar si volia portar jo la direcció de l'escola. Ho vaig pensar, ho vaig consultar amb els meus companys, i tothom va estar-hi d'acord i jo vaig acceptar. Vaig acceptar per 3 anys. Ara en porto 6. Una mica de trampa, Els meus companys això haurien de pensar-s'ho. T'agrada aquesta feina? Quina? La d'ensenyar o la de direcció? La de direcció sí que m'agrada, també m'agrada, M'agrada més la d'ensenyar. La de direcció també m'agrada. Però el que no m'agrada de la direcció és que haig de fer molts documents. Molts documents. Això no m'agrada. Has estat treballant en una altra feina? Si he estat treballant en una altra feina, sí. Fa uns anys vaig treballar a l'Ajuntament de Mataró. Vaig ser regidora de l'Ajuntament de Mataró. T'agrada llegir? Quin llibre t'agrada més? M'encanta llegir, però tinc poques hores, però m'encanta llegir. I m'agrada llegir coses que han passat, que han estat reals, i també m'agrada una mica l'aventura, Tu creus que els nens ja llegeixen prou? No. Crec que els nens avui en dia no llegeixen prou. I no llegeixen prou perquè tenen altres activitats, altres coses a fer. Com podríem llegir més? Com podríem llegir més? Doncs mira, jo penso que hauríem de deixar de costat una miqueta a les noves tecnologies, que són molt importants, Molt. Però hauríem de deixar de costat una miqueta per llegir. Perquè les noves tecnologies són molt positives i ens ensenyen moltes coses, però la lectura és molt profunda. Una nova tecnologia mai arribarà a fer el que fa una lectura. Per acabar, ens podries recomanar algun llibre per passar aquest estiu? Em podria recomanar molts de llibres per passar aquest estiu. Però n'hi ha un que és molt divertit, que és, i us agradarà, si us el diré, perquè hi ha tota una col·lecció. Són els de la Tieta Deu. La Tieta Deu els llegeix a 5è, i els llegeix a 6è. Però és tota una col·lecció molt maca. I aquests són molt aliens per a vosaltres, Però n'hi ha molts més, Pensaré, però recomanaré els de la Tieta Deu són encantadors per a vosaltres. Esperem que t'hagi agradat molt l'entrevista. M'ha encantat fer aquesta entrevista. Moltes gràcies i adeu. Moltes gràcies a vosaltres per fer aquesta entrevista. Moltes gràcies.